Bona tarda. Aquesta setmana des de la Biblioteca Comtat de Cerdanya us presentem el llibre Que tus alimentos sean tu medicina, on l'autor, d'una forma senzilla, amena, clara i comprensible, ens dona una sèrie de pautes de nutrició i de dietoteràpia orientades a la salut. El llibre, d'una forma amena, ens dona una sèrie de tips on, a través de l'alimentació natural i productes que estan al nostre abast al dia a dia, podem millorar determinats aspectes relacionats amb la salut. Us convidem a que consulteu el nostre catàleg de llibres disponibles, on veureu que tenim tota una sèrie de llibres relacionats amb la matèria del llibre que ara us presentem, a més d'altres matèries també relacionades amb l'entorn de la salut. Esperem sigui del vostre interès.